que em sembla un conte fantàstic i no sé si començar dient hi havia una vegada, perquè per mi és quan vaig descobrir aquesta senyora gràcies a la Maribel Serra que està aquí davant i el Jordi París i les germanes Sant Martí, que de fet també havia dit que vindria i no sé com que ve de Tarragona, no sé si arribarà a l'hora, al mig d'una exposició a la visita guiada, quan vam arribar a aquesta fotografia que veieu aquí i van anomenar la Felip Espanyol, clar, molts de valls la coneixien, i la Maribel diu, quina Felipe? Diu, la que va estar al servei de biblioteques al front. Ni elles mateixes, la Sant Martí, que eren família, ho sabien. I a mi se'm va posar un poquet de la recerca perquè aquesta senyora l'havia conegut i no me la imaginava a la biblioteca del front, ni molt menys. Però va ser així. Llavors va coincidir que molt a prop era el centenari de la Biblioteca Popular, es van remenar els dietaris i sí, es va trobar que el Maria Felipe passava per aquí Valls amb el bibliobús. Llavors el Xavier Salat, que coneixien molt bé la família espanyola, perquè aquí Valls la Maria Felipe era la germana dels escarabats, del Francesc espanyol, doncs van posar en contacte amb la família que vingués aquí, ens va acollir molt bé i el que em va impressionar més va ser el respecte que tenia la família pel seu silenci, el gran silenci que tenia la Maria Felipe. Jo a casa meva no m'ho van dir mai que havia fet això, mai. L'únic que ens deien, calleu, aquesta senyora és molt intel·ligent, però molt intel·ligent, perquè sorprenia, cridava l'atenció a tot arreu on anava, perquè anava avançada pel seu temps, sempre la primera, sempre va estar al front. Us explico què farem. Mireu, primer, com que parlarem de guerra, llegirem un text de guerra, parlarem d'armes, de quines ja veureu, parlem de biblioteques, parlem de dones, i m'agradaria anomenar que el primer llibre, el primer text escrit amb nom és d'una dona, d'una sacerdotessa arcàdia que es deia Eduana. Jo això ho vaig descobrir fa pocs anys, no us penseu, perquè com que aquestes coses no es deien mai, doncs no ho sabíem. Després parlarem, que per mi és important, la infància i l'adolescència. No sé si serà allò per ser de mestre, però de petit marca molt com has viscut i la Maria Felipe la va marcar del tot. Després parlarem de la seva trajectòria professional, de l'etapa al front, que és la més curta però és la més llarga, que és la més densa i la més intensa, i després de la guerra, que tampoc té pèrdua. I entremig, quan sigui, per exemple, amb les biblioteques al front, hi ha unes cartes d'un soldat que són molt boniques i molt interessants i que tenen una càrrega emotiva literària, i jo, com que de gràcia per això no tinc, m'he buscat el recurs, que també és de les dones de l'associació de Barri Vell, que és la Rosabel Bonfrull, i ens llegirà dues cartes. I després de parlar del bibliobús ens llegirà també dues cartes, una del pare Jordi Rubió Balaguer, amb el seu fill que tenia 17 anys i estava a la guerra, i que es deia Manel Rubió Lois. I serà després. I acabarem, doncs, ja veureu. M'agradaria acabar amb debat, però com que està llarg, no sabria greu que no es pogués. Bé, anem a parlar de guerra. Aquesta definició de guerra la vaig treure quan vam parlar aquí dels 80 anys de la guerra de l'aviadora, i que és d'un grup de dones per la pau. És una historiadora, filòsofa, és la guerra vista des del punt de vista feminista. A mi m'impacta molt aquesta definició. Diu, la guerra és una forma de resoldre els conflictes per mitjà de la destrucció i la submissió forçada de l'altra part, a la qual es dona el nom d'enemic. I és l'expressió màxima de la violència en
normalitzar el fet de matar com una pràctica legítima. Això ho veiem aquests dies que portem quasi 3 mesos amb una de les més de 60 guerres que hi ha, legítima en la relació de confrontació que s'estableix entre els dos bàndols en combat. La guerra, secularment, ha estat una cosa d'homes. El primer dia la doctora Coral Quadrada ja ens ho va dir. Les guerres eren dels herois, homes. Les heroïnes, la seva guerra era una altra, que era el perill, portar fills, la casa, allà, etc. Doncs, si ens movem dins d'aquesta idea, veient els bàndols, és una frase que va escriure el Francesc Trabal. Era un escriptor del grup d'escriptors catalans que van estar vinculats al servei de biblioteques al front i se'n cuidaven, doncs, d'aconseguir llibres, guardar-los, etc. Això ho va dir després dels bombardejos que hi va haver a Barcelona i va destrossar la seu on hi havia serveis de biblioteques al front i hi havia llibres. Diu, veus aquí la diferència essencial d'armes d'aquesta lluita desigual. Mentre Catalunya envia als fronts milers de llibres, l'Espanya de Franco envia damunt de Barcelona bombes d'aire líquid que fan pols als ciutadans de Barcelona, les cases i els llibres. Aquest és el bàndol de la Maria Felipa, el bàndol que té unes armes diferents. Jo els he portat, pesaven una mica, però he pensat, mira, avui portes el llibre, objecte. Tots aquests llibres parlen de la Maria Felipa. I per què són armes? Doncs són unes armes perquè permeten l'accés a la cultura, l'accés al coneixement, l'accés a la llibertat intel·lectual, al dret d'informació, però també hi ha el dret a la cultura de la paraula llarga. Però també maten, i maten el que interessava a l'època de la República, que era la ignorància i l'analfabetisme. I tant a la part catalana que tenia les biblioteques com a la part de la República que també tenia les biblioteques van treballar, totes dues parts van treballar per fer arribar les biblioteques a la gent. Aquí hi havia la xarxa de biblioteques populars i funcionaven durant tota la guerra i és boníssim llegir els dietaris d'aquelles bibliotecàries perquè expliquen el dia a dia, expliquen quan arriben els refugiats, quan hi ha soldats, quan el canalla se'ls col·loca dins, quan del centenari explicaven que es van entretenir a lligar les cintes del diccionari pas en van estirar un i van sortir tot així en uns 10. Doncs era important tots aquests detallets per el dia a dia de les biblioteques i ja veureu com no només és biblioteca popular, sinó fer arribar el llibre a on hi ha el soldat. Aquí diu fronts. Clar, podem pensar front d'Aragó, però és que remenant documentació m'he trobat que hi havia fronts que arribaven llibres a Córdoba i fronts a Madrid i fronts a València. Allà on hi havia columnes de soldats catalans portaven llibres. Bé, anem a la Maria Felipa. Casa seva neix el febrer del 1910 perquè ens ubiquem damunt de la llibreria Mòbil, aquella casa d'allí, que dona al pati. Aquesta era casa seva, i ho és. Era filla de la Maria Felipa, és un nom especial, però ja ens diu la casa. Felipes i Assumpcions eren en aquella casa, a la casa al grup del Castell, als Panys del Castell. Sa mare era la Maria Felipa Espanyol Coll i son pare, l'he creuat ja.
M'he passat 3. Aquesta com ho fa ell. Jo li dic, posa aquí, posa allà. A la Felipe Coll, de Mamel, i el pare Francesc Espanyol Llopis. I van tenir 3 fills, aquests que teniu aquí. La petita és la Felipe, la gran és l'Assumpció i el noi, el Francesc. Eren bessones, l'Assumpció amb una altra nena que es va dir, va morir de sang. Però també tenien un germanastre, perquè la mare era, aquest era el segon casament, el primer casament era amb Eduardo de Beciana Berenguer, que es va morir quan el fill tenia uns mesos, i es va tornar a casar, però sempre van mantenir la relació. Aquesta foto ens diu molt de la família, una família benestant, arrelada a Valls, família de molta cultura, però també família tota una mena de convencions socials, les targetes de visita, per exemple aquesta és la mare, que ja veiem que s'assembla molt a quan és gran. Tindríem el pare, el Joan Ramon, un altre nom que també és molt del castell, Coll de Vendrit, i la mare o l'àvia de la Felipe, l'Assumpció de Romero Vendrit. La família del pare era una família més liberal, però venien d'una quarta generació de mestres d'obres, i aquest senyor era molt especial. Aquest senyor tenia una biblioteca. Parlar que tenia una biblioteca privada en aquell temps, clar, era molt diferent de parlar d'una biblioteca d'ara. No existia la biblioteca popular, que encara no n'hi havia. I era advocat, era molt aficionat als idiomes i als esports. I va influir molt en els fills, en la cultura dels fills. Cultura que els donava als fills que era molt diferent de la que podia donar la mare del castell. Hi havia tota una mena de convencions. Aquesta foto l'he pogut posar perquè són els cosinets del castell, el Joan Ramon, que estava casat amb la Ramon, això. Una Roset, però els veieu estar a la sala gran, que he explicat allí, i van en barret. A la Maria Felipe i l'Assumpció, sa mare volia que sortissin al carrer en barret. Però, clar, les nenes no hi anaven en barret. I què feien? Sortien en barret, el deixaven amagat a l'escala i anaven amb les amigues. Però, clar, això d'aquí diu molt del que hi ha darrere d'una família, que pesi que la canalla van en barret i aquí n'hi ha una que va amb guants. No és el meu ordinador, m'ho he estudiat amb el meu. Ara vinc aquí i me'n donen un altre. Bé, de petitona, això ens lliga amb la biblioteca, és l'any 21. Aquesta foto era de la família, aquesta foto també l'hem vist altres vegades per aquí Valls. I amb el dietari de la bibliotecària diu que s'han fet unes lliçonetes d'història de Catalunya amb els conills de joventut. Això eren els conills de joventut, la branca de les nenes, amb la caputxeta blanca. Què era això dels convents? Fa un incís. Era com una organització catalanista, mig religiosa, a partir del Patufet, del Folch i Torres, no? I va ser molt popular. Jo a casa meva me recordo que em parlaven d'aquestes coses. Hi havia una secció de nens que anaven en barretina i les nenes que portaven la caputxeta. Aquesta foto era de Cal Espanyol. No sabem ben bé, segons el Dolor Vidal que en deia, una representació de la resurrecció molt
planta central ben marcada. Jo no sé si a casa vostra sabíeu de qui era. No, era Podia ser meva, però no és, perquè resulta que aquí hi ha mon pare, que és aquest nen de dalt. Per això, clar, no sabem si era dels pomells aquests, si era del col·legi, si era de catequesi o de què podia ser. Ens falten aquests personatges per poder-nos explicar, com el capità Montalú i això. No sabem, la del mig està marcada. Per edat podia ser la Felipa, però no ho és. L'altre, em sembla que ja la meva mare. On van anar al col·legi? Doncs van anar al col·legi els millors col·legis de privalls que hi havia en el moment. Les nenes de Cor de Maria, que era el col·legi més nou que hi havia, que va estar creat per escola. I el nen, els Gabriels, que també va estar creat per escola. Clar, eren molt moderns, tant un com l'altre, amb l'edifici. En programacions era diferent. I val la pena treure un 10 i diu la diferència d'oportunitats. Aquesta és una pàgina, elles van anar al col·legi fins ben grandetes, perquè hi ha notícies de que han guanyat uns premis, uns concursos que fan, i per exemple la gran, l'Assumpció tenia 18 anys, encara anava a Cor de Maria. La Maria Felipa en té uns 12 i també hi surt la Maria Montra que guanya premis. Ja veiem els problemes com estaven enfocats. No, i estava ben pensat. Clar, la temàtica de les noies quina era? Doncs era la roba, el cosí i calcular quan guanyaria fent tantes camises i que hi ha tota una varietat d'operacions que per tant ja era grandeta. I crida molt l'atenció els dibuixos que denoten que havien brodat molt. Com va explicar la neboda, havia brodat molt. Un altre del col·legi, el Cor de Maria, més imatges del Cor de Maria. Això és de l'any 21, la Santa Missió. I la que està al costat de la bandera, que és aquesta d'aquí, és la Maria Felipa. La Maria Felipa. I aquesta que acompanya aquí, també. A veure, passo aquestes fotos perquè ens donen idea de com era la vida de les nenes, què feien en aquell temps. Ella mateixa a casa el tenia posat, la Santa Missió. Hi havia com un instint d'arxivera. Ara passaré unes quantes fotos del col·legi, però tinc interès en passar-les per si algú descobreix una àvia, una tieta. Carmina, has trobat algú? Sí, amb un xabat soler. Al costat de la imatge i els cabells. Les roquetes plenes. I l'altra és la Maria Felipa. Si fixareu que té una manera especial de mirar la màquina. En totes. Així com tenim la Pepita Hivern, que la coneixes pel somriure, ella per les mirades de la màquina. Un altre de col·legi, que també la podeu trobar, el Cor de Maria. Al darrere, si veu l'escorxador, la tauladeta de l'escorxador. Això és el pati que estava molt enjardinat. Jo ja vaig ensopegar que treien aquests jardins, algunes d'aquí potser encara vau agafar aquells mamats, aquells rosarets que no tenien puges. Un altre de col·legi, sempre la Mare de Déu. Clar, amb això hi havia una gran diferència d'oportunitats, no només l'estètica que fa la foto, respecte a les nenes. Aquesta és del col·legi dels germans Sant Gabriel, que sempre que s'ha parlat del tiet, del francès, ha sortit aquesta imatge del laboratori, aquests grans museus de naturals que tenien. Si diu aquí geologia, senyal que en un altre lloc hi havia zoologia. Jo, per exemple, que vaig anar al de Tarragona, tenien un os gros i una sèrie d'animals dissecats que possiblement aquí també el tenien.
però la diferència escolar era enorme. I aquestes nenes grans, per exemple, l'Assumpció de 8 anys, anaven a un col·legi així que potser sí que feien una mica de francès, i una mica de música i una mica de dibuix per poder bordar després, però alguna vegada sortia alguna foto d'una bola del món que poques vegades s'adomina. Han posat aquesta de la vida social, que és un casament. Això, la Felipe tenia 15 anys i només és per veure la diferència d'alçada que hi havia respecte a les altres noies. Per exemple, aquesta, ella, si mirem, és la més alta de totes. És aquesta. Veuràs la visualitat? Poso les ulleres. Aquesta és la Maria Felipe. Fixeu-vos, respecte a les altres noies, ella quasi que són els homes. Jo diria que aquest senyor que hi ha aquí, que ha dit descobrir, sembla una mica l'Indalàs Castells. De la Pajarita, que és el germà de la Rosita. Aquesta és... Aquesta és la Conxita Baciana. Mireu que petita queda respecte. I són del 10. Bé, són tafaneries d'aquí baix, però un altre lloc no els ensenyaria. Jo sé que fos el casament del germanastre, no sabem si és el germanastre. El què? Casament, jo sé que fos el germanastre, de l'Eduardo. No se sembla, Però com que eren parentes a la Baciana es fa sentiment més. Una altra activitat de la vida social, que segurament és una consultada a la Masia, que evidentment està sense figures dirigir. O sigui, elles portaven una vida el més normal possible. Aquí tenim la Felipe II, l'altre al costat és l'Assumpció, i segurament és l'any 15, perquè el vestit és el mateix. El 25, ella tenia 15 anys, i el veieu com era l'altre. I a partir que es mor la mare l'any 30, canvia la vida de tota la família. Se'n van a Barcelona. El pare, com que el xiquet estudiava farmàcia i treballava en un museu de zoologia, doncs li interessa juntar tota la família i es venen a Barcelona. Ja hem dit que el pare és clau en la formació dels fills. En el cas de la Maria Felipe, aquí abans no podia estudiar la xiqueta, però la xiqueta va marxar formada i va poder entrar a l'escola de bibliotecàries. Ella, a casa seva, sempre havia viscut els llibres, la cultura i va fer bibliotecària. Bibliotecària, si recordeu, quan parlàvem del centenari de la biblioteca, era una professió que era important per les noies, les de casa benestant, al temps de la nova comunitat. Però ara, al temps de la república, la cosa es complicava més i ja tenien hi havia una altra intenció que era més professional i havien d'arribar més a tota la gent, o sigui, una democratització de les biblioteques. L'altra vegada era com a més elitista, ara ja anaven més per feina. Ella, això ho tenia la família, heu vist, és el certificat conforme és la segona de la promoció de bibliotecàries. I just acaba la carrera, que és el 36, i treballa en el trasllat de llibres des del Palau de la Generalitat, els porten a la biblioteca, el que és ara la Biblioteca de Catalunya, que abans era l'Hospital de Convalescents. I totes aquestes fotos són familiars, no els he vist enlloc,
a força d'anar mirant, veus alguna bibliotecària de les que han sortit anomenades i les pots reconèixer. Per exemple, el Don Joan, n'hi ha una que adivines que podria ser l'Aurora, la Graners, etc. Estan tots aquí en unes bates treballant. N'hi ha alguna que hi ha uns senyors que no sé qui són, no sé si és el senyor Guió o no sé, però veieu la gran quantitat de llibres que traginen. Doncs mentre estan fent això se subleva l'exèrcit i comença la guerra. Llavors, clar, les biblioteques populars no són suficients, ara ja se'ls obre un altre camp, que és els soldats. Portar els llibres allà on hi ha soldats catalans, i creen un servei de biblioteques al front. Aquest servei veurem que tindrà primer una fase i després en tindrà una altra que no portaven. De tot, amb una guerra es va sobre la marxa. Primer creen dos subcentrals al front de la Unió. Un al front nord, que és Serinyena, i l'altre al sud, que és el Canyís. I es necessiten dos bibliotecàries. I es presenten dues voluntàries. Una, la Maria Felipe, de 27 anys, i l'altra, la Rosa Graners, de 25. Queda molt bé després algunes que deien jo també hi volia anar, però a casa meva no m'hi va deixar. Però el cas és que la Maria Felipe i la Rosa Graners hi van anar. Una biblioteca, la de Serinyena, estava més vinculada a Cervera i la del Canyís més vinculada a Tarragona. I ara segur més d'un diu Valls no surt. Valls, penseu que això és el 37. Aquí Valls, amb hospitals, soldats, camp d'aviació i tot això és més cap a la guerra del 38, cap a la guerra de la batalla de l'Ebre. Després passarà. Aquest ja ho diu, és el primer plano que van fer i va sortir publicat en una revista que es deia Nova Etèria, que era de propaganda. Es van moltes revistes, però moltes han parlat d'aquestes biblioteques i de les bibliotecàries. En concret va parlar a la revista Blanco i Negro. Hi va haver un periodista que va anar a visitar-les i és bonic perquè diu, parla de les dues, jo només m'he quedat amb el de l'Espanyol, no? Diu, del sector norte, con la subcentral de Serinyena, está encargada María Felipe Español, una chica interesante, de mirada inteligente, seria, callada, con la resolución reflejada en el rostro. No le preguntamos si tiene miedo, porque en el porte sereno se adivina la respuesta. Això ho va escriure el 1937 un periodista que es deia Gallerón Egaña. El 38, de la revista Blanco i Negro. I és que de l'altra, de la Graners, deia és jove, rosseta i inquieta, es posant nerviosa al visitant. Diu, i quan li he preguntat si tenia por, s'ha posat a riure. I en castellà no li pregunta. Quina feina fa ella a Serinyena? Doncs a Serinyena ha de muntar organitzar una biblioteca per l'hospital i el director mèdic de la Generalitat Militar, el doctor Vergós, la porta, el Maria Felipe la porta a conèixer l'hospital que hi havia llibres antics o on l'han de posar, o sigui, l'acompanya. Què ha de fer més? Ha de fer una central, un local on guardar llibres, hi hagi sala de lectura, però també ha de crear tota una xarxa per anar amb aquests diferents punts de línies de foc del front d'Aragó. O sigui, molta feina. Ella, això, està en contacte directe amb el director de Servei de Biblioteques al Front, que és el doctor Guió.
i, com totes les bibliotecàries, van escrivint i perquè diu telèfon. Però ja veureu una de les cartes que li diu. Diu, estic entusiasmada de la meva tasca i voldria que el dia tingués 48 hores per poder-la avançar més. A no ser que el paisatge es nota diferent al de Catalunya, quasi no m'hauria adonat que em trobava en terres d'Aragó. Per tot arreu trobava Catalunya. Un mes més tard l'ha anat a visitar el Francesc Trabal i després es diu l'automobil. I sovint desitjo tant canviar verbalment impressions amb vostès que si no tingués el recurs del telèfon em sembla que em presentaria a Barcelona. O sigui, està eufòrica, entusiasmada, apassionada, com podem dir, per la feina que està fent. És en guerra, 27 anys. Aquesta fotografia que teniu aquí, no diré donar la volta al món, però quasi. La va fer ella mateixa, està documentat, tenen la fotografia a l'arxiu de la Diputació de Barcelona i està documentat que és ella. Mentre mireu la fotografia, jo us llegiré la carta que li envia el doctor Rubió i li diu: des que he quedat sola al local que compartia amb el servei de travessa del front, he procurat fer-lo semblar una biblioteca. Per ara el mobiliari és aquest: 16 metres de prestatgeries, una taula que fa 9 per 3,5 pams, 5 cadires, i entre parèntesis, això fa ella. Quan necessito més me les deixen. I un pupitre, una mena de moble, meitat armari, meitat fitxer, que he fet aprofitant unes caixes, una tauleta amb una màquina d'escriure, entre parèntesis, que va molt malament, i 2 llums que il·luminen molt bé el local. Encara una manxa de felip que no va de cap dia i gràcies a la qual he aconseguit que les mosques em respectessin. I un gel que s'ha de contentar amb flors de camp perquè no en tinc d'altres. Era costum a les biblioteques des de la fundació de la Mancomunitat tenir un pom de flors. Això vol dir que ella sortia cada dia al camp, que no només anava als flors, que potser que anés a caminar, potser que anés a córrer, ja ho veurem, però que mantenia la filosofia de les biblioteques populars. I ara, si ens mirem la imatge, veurem que darrere dels prestatges hi ha una roba floral, que això li dona un caliu, que això ja venia tradició de les biblioteques, repartit en taules, i si ens mirem al front, que és un bloquet, es vegéssim bé, veurem que decora la biblioteca. Així com a la comunitat ho decorava amb estètica i amb elements noucentistes, ara és un altre. Ara és la propaganda contra la guerra, a favor dels soldats, contra el feixisme, el canvi de qui és, que parla per si sola, de la Conselleria de Sanitat, aquells cartells llampants que van fer, el mapa de les comarques, que just l'any 36 l'havien aprovat i a l'agost i a l'octubre van fer, i després va estar prohibit. I n'hi ha un que repeteix com un altre, i aquest, que és del Servei d'Estadística, que parteix la diagonal, la vida al front i la vida a la llar, els pares intranquils, i que veiem, diu, informeu-vos dels que lluiten al front, veiem la trinxera, i a baix, suposem que és el pare i la mare, el pare llegint i la mare fent mitja a la llar de foc. O sigui, la biblioteca, no sé si heu llegit coses de la doctora Irene Vallejo, de clàssiques, que parla del llibre de les biblioteques i té tot un Facebook continu. És l'autora que va escriure l'Infinitum Nunquam, o l'Infinitum Nunquam. Diu que les biblioteques s'assemblen als seus bibliotecaris. I aquella biblioteca s'assembla molt, qui la coneixia, a la Maria Felip. Hi ha molt d'ella.
Pensem que si en aquella biblioteca hi ha una màquina d'escriure, és com ara un local, un poble petit, de dir, allí tenen internet. Allò havia de ser un niu de gent que passava per allí. A part, ella sabia idiomes. Per allí hi havia de les brigades internacionals. Venien metges. Per exemple, el Brogi, que era jovenet, va estar a l'Hospital de Santillana. El Barbós, que no m'ho han abans, va estar a l'Hospital de Santillana. El psiquiatre Tosquelles, que ara avui en dia estan fent una exposició a Barcelona al Centre de Cultura Contemporània, va estar a Santillana. A més, era del Pou. Els fotògrafs, els Centelles, el periodista, l'Orwell, l'Anna Martínez Segí, una periodista i poeta, també moltíssima gent van passar per allí. El president Companys, si va anar al front, segur que va anar a la biblioteca. Tota aquesta gent havien de tenir una mena, suposem, una mena de relació amb ell. I ara que a Barcelona estan fent aquesta exposició de Tosquelles, us he de dir que aquesta fotografia que surt aquí surt a l'exposició. I la comissària vol mirar a veure si hi ha alguna relació entre la Maria Felipa i el Tosquelles, perquè la Maria Felipa després que va deixar la biblioteca, ja ho anomenaré, va estudiar visitadora psiquiàtrica. O sigui que... I aquesta és l'última foto que posaré. Com que Serinyana era un lloc estratègic de comunicacions, trens, camp d'aviació, era un lloc on, clar, tot el front, l'Hospital Grans eren allí, doncs hi havia molts bombardejos. I va acabar el mes de març amb el bombardeig més fort, que diu que la Maria Felipa corria amb llibres d'aquí cap allà salvant llibres, i un mes abans de plegar ella li diu o li envia una carta al doctor Rubió, una carta molt curteta, i li diu que és el 22 de febrer, al cap d'un mes, s'acaba amb el bombardeig gros, i li diu, li faig saber que soc tinent, almenys així consta a la tarja de prohibiment que em facilita la intendència. Després li explico més coses, que mira, a mi em dona l'intendent tinent, i tants que em venen aquí i que estudien per formar-se per ser tinent, i m'ho donen a mi. Alguna cosa li van veure o era una manera d'aconseguir que es feia respectar, perquè veurem se feia respectar. Aquí la tenim, la Maria Felipa, al Canyís, abans de muntar la biblioteca, amb unes companyes seves. Suposem que la que hi ha a la seva dreta sigui la Granís. L'altra no sabem qui és, segurament una bibliotecària, i van a fer flors per poder posar la biblioteca. Ara que s'ha acabat aquesta part, vindria la segona part, que és la del bibliobús. Quan marxen del front, s'acaba la línia d'allà, de seguida tenim que ja estan els nacionals a Lleida i es van reduint cap a la banda de Barcelona i ella anirà cap a Barcelona. Ara vindrà la Rosabel i ens llegirà dues cartes que ens diuen molt de la Maria Felipa, no són d'ella, són d'un soldat tinent que li escriu d'ella. De Jaume Oliveres, mirarem de tallar algun trosset, perquè clar, si no es fa... Però la segona potser la deixarem sencer. Cartes del soldat tinent Jaime Oliveres a la bibliotecària Maria Felipa Espanyol Coll. Primera carta datada el 23 de setembre del 1937. A la compañera María Felipa Espanyol. Apreciable compañera, salud. Ayer leí su carta en la que veo que usted se ha interesado por conseguir los libros que en mi anterior carta le pedí, lo que le agradezco infinito. Dice que ha conseguido 5 libros de los que le pedí, más una gramática que ahora es lo que más me interesa, los libros de texto. Preferiría que me mandara alguna geografía, trigonometría o aritmética o algún libro de estos
que usted comprenda que me pueden ser provechoso, porque tendré que ir a la escuela de Nerva a estudiar y me hará bastante falta lo que aquí puedo aprender, porque tiene que darse cuenta que aquí estamos en primera línea de fuego y si tengo algunos libros en un momento que digan de atacar, los pueda poner en una caja de munición que las traen con nosotros, o uno por cada compañero los podamos llevar en la bolsa de costado. Pero si tengo muchos, es posible que no pudiera llevarlos y lamentaría mucho tener que abandonar uno de sus libros. Por lo tanto, aunque me gusta mucho leer obras, ahora tengo que prescindir por no poder tenerlas y por tener que estudiar lo que más me interesa ahora. Además, los compañeros amantes de la cultura que tenía cuando estábamos en retaguardia han desaparecido algunos y otros están en posiciones alejadas de esta. Aquí hay bastantes nuevos y no sé si tendrán interés en instruirse leyendo libros, por lo tanto, le rogaría me mandara, como le he dicho antes, algún libro de texto. Leyendo o estudiando, no se acuerda uno de las diversiones y amores de la retaguardia y además no se apodera al sentimentalismo. Aquí se tiene que hacer bueno aquel refrán de Blasco Ibáñez que dice: el mejor amigo es el libro, pero no dice la mejor amiga. Me olvidaba de decirle que aquel muchacho que iba conmigo dijo que le pediría libros. No lo espere, porque murió en el último ataque. Le saluda amablemente este admirador de su obra cultural y de su lucha por la ignorancia, Jaime Oliveras. Entremig, la Maria Felipa Luis. Segona carta datada el 15 d'octubre del 37. A la compañera María Felipa Español. Apreciable compañera, salud. Recibí su tarjeta con alegría de ver que había tomado en consideración mi carta y que me mandaría los libros que yo le pedí, lo que le agradezco infinito por poder aprovechar el tiempo y no aburrirme como un solitario de esta tierra. También le agradezco sus palabras y me hago eco de ellas animándome por la muerte de mi compañero. No es que yo me cause decepción la muerte de un compañero. En 15 meses de lucha he visto caer algunos y me he forjado un ánimo y una voluntad de hierro y sé dónde está mi puesto para vengar los que han caído. Pero de todas formas me alientan sus palabras, mucho más viniendo de una mujer culta, que es por lo que yo considero el valor de las personas. Aquí, como vivimos indiferentes al mundo, nos alegra infinito que se acuerden de nosotros y nos digan alguna palabra, recordando que existimos y nuestra labor que queda en las tinieblas sin comprenderla ni reconocerla a nadie. Somos los luchadores anónimos. Son testigos de nuestras aventuras, las noches oscuras, los peñascos de los barrancos, y cuando conseguimos un triunfo, nadie comprende lo que hemos sufrido y el esfuerzo, y a veces los compañeros que nos ha costado. Vivimos como tarzanes por el monte, sin contacto apenas con la retaguardia, porque no llegamos muy rara vez y nadie se acuerda de hacernos llegar alguna impresión de retaguardia, ni un libro para distraernos. Yo mismo recibo noticias de mis padres de vez en cuando y 2 o 3 compañeros que se encuentran heridos, y ahí en nuestros bosques encierra todo el mundo para mí. Por eso agradezco sus palabras y espero con impaciencia sus libros para emplear el tiempo y así no pensar ni apoderar por el aburrimiento o la nostalgia. Lamento no poder yo en persona recoger los libros o decírselo a algún compañero que fuera, pero ya le he dicho que estas son las fuerzas aisladas de la humanidad. No los verá nunca en formaciones, ni en actos de elogio, ni en desfiles cuando algunas fuerzas le regalan alguna bandera. Estas fuerzas no se ven nunca. Por atrás las encontrará siempre, por los montes, cerca del enemigo. Nuestras estrellas no se han hecho para que brillen delante de las muchachas, sino para ir llenas de barro por las trincheras. En la guerra ocurre como en los toros. Hay toreros de ruedo y toreros de invierno, y lo mismo ocurre en la guerra. El más valiente se queda en casa, pero dice que lo es, y no los demás. Esperando su contestación pronto con los libros que usted dice que me va a mandar lo antes posible, le saludo con todo respeto que le queda agradecido. Jaime Oliveras. N'hi ha diverses. Estan publicades en la biblioteca de Servei de Biblioteques al Front i que no el tinc. És un llibre especial i el vaig aconseguir amb préstec de bibliotecaris que costa
costa de trobar, així com hi ha llibres que pots comprar a la llibreria, és aquest. Aquest llibre va ser important. Aquest llibre va ser important perquè està fet per bibliotecàries, les petites, en deien, que havien viscut, i un bibliotecari més jove, i van demanar molts documents, i com que les bibliotecàries expliquen la seva experiència professional, que tenia molt detallada, que si tothom fes això, els historiadors doncs ho tindrien ben fàcil, anant directe a les fonts, perquè clar, aquí podem parlar del Maria Felipa, que és d'ella mateixa. Doncs bé, tenim el bombardeig i ve la part del bibliobús. Aquesta part del bibliobús comença al maig del 38 fins que s'acaba la guerra. Era portar els llibres travessant pobles, portar-los pels hospitals i on hi havia destacaments de soldats. Per exemple, hem trobat que el camp d'aviació de Tibares ens demana que els hi porti tants llibres, aquest, aquell i aquell altre. Llavors això ho feia el servei del bibliobús. La Maria Felipa i la Granés s'hi van posar. També hi van haver d'altres bibliotecàries. Per exemple, la Concepció Guardo, que era la directora del Central de Barcelona. El Joan i l'Aurora es cuidaven dels hospitals. La Maria Felipa es van posar d'acord i diu que es cuidava de les forces. A veure, n'hi van haver diverses, però no és per res que el primer diari del recorregut del bibliobús, que n'hi ha 14 de diaris fets, que comenci dient, això ho escriu el 4 de maig del 38. Maria Felipa Estanyol ha marxat aquest matí amb el bibliobús cap a Tarragona. No és el bibliobús que marxa amb la Maria Felipa Estanyol. No sé per què, ho posa així. A tot arreu, la Maria Felipa. Als diaris de Figueres ha vingut la Maria Felipa amb el bibliobús. A tot arreu, surt ella. Per tant, sí que hi havia el senyor Rubió, que era l'ànima, però ella, no sé, era l'altre ànima. Aquests diaris que anava fent, any i veu, perquè si no això serà massa gran, diu moltes coses, a part de dir on van, etc, el que fan, si deixen això, és interessant però fins a cert punt. Per exemple, diu, a la nit sopem a les fosques, anem a dormir i ens llevem 2 vegades perquè toquen les sirenes i no hi ha llum i no ens donen ni un visto. Arribats a Cervera, un altre dia, a les 12 de la nit, perquè van així en vores. Per exemple, hi ha un diari del secretari de l'escola de bibliotecàries que diu, estem esperant l'autobús i no arriba, i tanquem l'escola i no arriba. Clar, això depèn del que passava, arribava un altre. Parem als afores, on el xofer té un conegut a saber preocupar-se de nosaltres. Gràcies a ell podem sopar i dormir. Els homes dormen a la palla. La Miró, que és la bibliotecària, i jo, en un catre que guarneixen amb un matalàs i una manta. Segueix? I després diu, plou i aprofitem els raigs d'un canal per rentar-nos. Passaven uns quants dies del bibliobús. Aquest bibliobús, em sap que us ho he comentat, que estava preparat amb lliteres. Amb lliteres era un camió adaptat. A dins tenia tot de prestatges, amb uns armaris que va idear el GATFAT perquè es podien transportar, deien les biblioteques viatgeres, que quan anaven d'un lloc a l'altre portaven aquells armaris. I això va ser idea del doctor Rubió, que havia estat als Estats Units. A més, havien enviat feia poc una bibliotecària, la Justa Balló, a Anglaterra. I tot això, quan la Primera Guerra Mundial ja va començar. I respecte als hospitals, s'ha de dir que ja hi havia el llibre teràpia per curar els malalts. O sigui, que comptaven amb el llibre no només per entretenir, sinó que el fet d'entretenir proporcionava que es curessin.
Hi ha un diari d'aquí Valls que diu: la senyoreta Espanyol que ha vingut a Valls amb el bibliobús ens ha deixat a la biblioteca un lloc de llibres dels destinats a biblioteques del front que podem donar amb ells tota mena de facilitats als soldats que freqüenten la biblioteca. El lot es composa de 55 volums, tot variat. Un altre diu: han vingut a Valls, això és a l'agost, amb el bibliobús, i ens han visitat les senyoretes Espanyol, Diesplaja i Consuat. Aquestes últimes no havien estat mai a la biblioteca i els hi han perdut força. La senyoreta Espanyol ens ha deixat uns dies més el lot de llibres del servei de biblioteques al front per dotar els soldats. Els soldats que hi havia en diferents llocs aquí Valls, entre ells al camp d'aviació que us havia dit. Estaven molt acostumats aquí Valls a la biblioteca a rebre visites, a veure com era la biblioteca. Jo sigo la primera. El 12 de gener del 39, aquí Valls, que és dels últims diaris que surten, la bibliotecària, que era la Trinitat Pi, pagès, aquesta senyora va estar molts anys, diu: la senyoreta Espanyol recull totes les targes del lot de llibres que tenim dipositat al servei de biblioteques del front. A les 6 d'aquesta tarda, degut a un fort bombardeig d'aquí a la vora, alguns llibres de la biblioteca s'han trencat. Està ja, doncs, era el final, això. El bibliobús va durar fins que va caure a Barcelona. Altres moments del diari diu molt d'ella, de lo responsable i resolutiva. Pensem que aquestes noies eren joves i al moment havien de prendre decisions. Havien de prendre decisions a Serinyera davant d'un bombardeig, no havia d'esperar a trucar el senyor Rubio Berga, li deia. O arribaven a un hospital, per exemple, van anar a Cambrils i es va trobar que estava mal organitzat. Diu: allí hi ha el meu germà, ja li he dit, o la propera o te'n cuides tu o la propera o aquest noi se'n cuida o la propera te'n cuides tu, ho has de fer funcionar això, no? O un altre moment que estan recollint llibres, perquè una de les funcions que també tenien aquestes bibliotecàries era, si es trobaven en una biblioteca particular, ja fos religiosa o que fos, l'havien de replegar aquests llibres, no es podien fer molt bé. A vegades havien de traslladar uns llibres a un altre o agafant-nos a nosaltres i diu: no sé si ho faig bé o m'equivoco. Diu: mira, he pres una decisió, si la faig malament, la propera ja sabré què he de fer. Aquí es veu que aquesta frase se la van aprendre a les bibliotecàries, perquè l'Aurora Diesplaja, que va escriure pocs diaris, en aquest llibre que van fer a la Biblioteca Nacional sobre biblioteques en guerra, tant de la part republicana de tot Espanya, doncs també surt el doctor Rubió, textos d'ell, textos del Maria Felipe, aquest del Maria Aurora, i acaba dient, i en castellà, i com dice mi compañera Maria Felipa, doncs si els soldats s'equivoquen a l'escollir, a la trompera ja el faran bé, es veu que va ser com una consigna que anava corrent, perquè elles no volien fer de catequistes, com si diguessin, i fan anar la paraula catequista. Es podrien llegir moltíssimes coses perquè aquests diaris són impressionants, però ara, passant a dia, parlarem del bibliobús a través del fill i el pare Rubió. El fill de 17 anys va a la guerra i s'escriu amb el pare de quan en quan. Aquestes cartes les numeren perquè no es perdin. Quan ne tenen moltes, el noi li envia tot el paquet de les cartes a través del bibliobús perquè arribin i les guardi, doncs que es paperin, ho tenen tot numerat i les van publicar, com ho veiem. No tenen pèrdua, n'hi ha un munt, però clar, no podem. Com que això es publicarà i no posarem els noms. Veieu que ho fa? Carta de Manuel Rubió Lois al seu pare des del front.
Agramunt, dilluns 20 de juny del 1938. Molt estimat pare, vaig rebre fa 3 dies la teva carta. M'agrada molt, car no solament m'agrada conèixer el costat bo de la vostra vida, sinó també el trist. Ell fou per mi un dia de gran alegria i d'una gran tristesa. Venia de cercar cireres quan, acabant de venir el carter, repartien les cartes. Vaig tenir una postal del tio Antoni amb la que, entre d'altres notícies desagradables, em donava el pes per la mort de la pobra àvia. Ja m'esperava una notícia així perquè la teva carta indicava que la malaltia prenia un caire trist. De totes maneres, però, va fer-me molta pena. Però Déu no volia que em posés a dormir amb aquella tristesa. Després de passar llista, tocades les 9, vaig tenir l'alegria més gran que he tingut d'ençà que sóc aquí. Va venir el bibliobús. Rep, pare estimat, la més ferma felicitació meva, com a soldat i com a fill. No saps l'alegria que va causar els companys de veure un camió amb llibres. Jo estava per la plaça quan vingui i vaig anar a saludar la bibliotecària. Va preguntar-me per qui es faria responsable dels llibres. Veia el capità i portar-me el cotxe a la plaça. Aviat vingué el comissari que es cuida de totes les coses polítiques dels soldats. Llavors, el xofer obrí les llibreries dels costats. Vaig quedar admirat. Potser vas tenir molta feina en aquest bibliobús, però t'ha quedat meravellosament. Molt ben deixat. Si no fos casset que has fet ara i aquí, ho creuria obra americana. Les bibliotecàries, en poquíssim temps, van fer tarja de tots els nois. Vam tenir llibres tots els que en volgueren, però no s'hi conegué. Com que tots els que aprenguérem foren diferents, ara, fins que torni, podem canviar-los i llegir-ne molts. I he vist en altres nois llibres que m'interessaran i pot tardar bastant el bibliobús abans no els acabin. És curiós el que passa als soldats en veure les bibliotecàries. Saps tu ja que en veure passar una noia, tots, amb raríssimes excepcions, li han de dir alguna cosa, però a les bibliotecàries ningú, llevat de pocs casos, els digui altra cosa que la de la feina. Fins els més renegaires s'abstingueren de fer-ho de banderes. I això ho fan sempre que veuen algú de cultura superior. Va estar-se més de mitja hora amb nosaltres. La bibliotecària m'oferia de portar-me alguna cosa i li vaig donar un paquetet amb una mica de tabac, poquíssim, perquè ens el fan robar molt i sempre ens reservo una tercera part per donar als companys, car cal tenir contents els cuiners i els que, sense fer-ho, són bons companys. Uns bitllets dels pobles d'aquí que he passat, també n'hi ha un de Prat, però allà n'hi vaig ser, i un llibre que vaig trobar per terra i que el porto per si té algun valor. Poc després, donar a la bibliotecària un exemplar de totes les targes del comissari i es feu firmar el rebut. El xofer tancava les portes i el camió marxava aviat. No saps l'enveja que em feu en veure'l marxar amb aquella arrencada tan suau, els dos xofers tan ben asseguts, amb les bibliotecàries a l'altre costat. Però aviat la melangia s'esveí. Va donar més encoratjament als soldats la vinguda del bibliobús que els més arrencats discursos d'en Negrín al repartiment de tabac. Em deies a la carta que podries avançar el trasllat de la Biblioteca de Catalunya. No saps l'alegria que em dones, que enmig de la guerra més repugnant es facin obres com la que fas, és sublim. Crec que la guerra durarà prou. És trist haver-ho de dir així, perquè la puguis acabar de traslladar. Ret una forta abraçada del teu Manel. Aquesta és una carta al dietari, la Maria Felipe, diu: he trobat el bibliobús a Agramunt, el fill del doctor Rubió, diu, em sap molt de greu que tan jovenet coneixi aquesta desgraciada guerra o així. Això ens demostra l'empatia que tenia ella, com quan escriu el soldat, també li parla del seu company mort, etc. Tenim ara la resposta del pare. Carta de Jordi Rubió Balaguer a Manel Rubió Baix. Sant Meu de Llobregat, 29 de juny del 38. Molt estimat fill Manel, fa molts dies que m'enyoro d'escriure llargament. He rebut de tu les cartes del 14 i el 20, a la meva última del 21-22, acompanyant una del teu germà. Ja t'agraïa el present de fum, cap místic hauria dit el teu avi, cap no us vol dir fum amb ell, i el llibre salvat per tu. Quina alegria vaig tenir quan la senyoreta Casals va avisar-me que t'havia vist la bibliotecària del front. I després, parlant amb ella, cap on va anar, que et va veure, tots els detalls em semblaven pocs i no gosava demanar-ne més, però no se'm va insaciar-la. La teva carta del 20 rebuda ahir completa les notícies de la senyoreta Espanyol i em satisfà molt, perquè confirma que el servei és útil, que porta goig i companyia als soldats.
i que la bibliotecària el porta bé. A la sessió que demà tindrem al servei de front, comunicaré les impressions teves tan satisfactòries als companys. N'estaran molt contents. Jo, de feina amb el bibliobús, no n'he tingut gaire, però ja recordes que em posava nerviós la calma del constructor i encara hi ha detalls que no van bé. Vaig demanar un llibre als Estats Units, on hi havia diversos plans de bibliobús, i ho estudiàrem molt amb la senyoreta Balló, que a Anglaterra havia fet pràctiques en un cotxe semblant, no tan gran. Però els intermediaris eren desesperants. Un any em costava convèncer els que intervenen amb mi amb el servei de front que donessin més importància al bibliobús que als armaris. En fi, el pensava jo, que el defensava tant com l'alegria que un fill meu hi tindria. Pintes molt bé la impressió que ja suposava posar de produir l'arribada i la marxa del bibliobús. Goig i melangia, però amb un fons de confiança optimista en què a la rereguarda hi ha molta gent que viu i treballa per vosaltres. El bibliobús, amb els seus llibres, és un missatger vivent entre tots els sectors de l'exèrcit i de la capital. No para mai la bibliotecària, rebuda sempre amb dignitat i simpatia. És una prova que enmig de la guerra no s'enfonsen els sentiments de cortesia. Ho explicaríem a molta gent i no s'ho creurien, ja ho sé, també em conec i se'n riu, que treballem per portar llibres als soldats. Quan siguis vell i repassis a la memòria aquesta dura època de la teva vida, estic segur que recordaràs com una clariana de pau i de noblesa de sentiments l'episodi de la inesperada vinguda del bibliobús en una tarda de juny que tenies clavada al cor la tristesa de la mort de la pobra àvia. Adéu, fill meu, que Déu et guardi, rep una esteta abraçada pel teu pare. Aquestes cartes jo les recomanaria a l'institut físic, perquè un xaval de 17 anys són impressionants. Ja veiem com les cartes transmeten moltes idees, sentiments entre ells i en altres. Aquestes cartes, ni que no estiguin fetes per la Maria Felipa, la Maria Felipa hi és al darrere. Molts d'aquests escrits ens diuen d'ella, la trobem una persona idealista, apassionada, empàtica, decidida, aquestes decisions que pren, resolutiva, autònoma, que una xiqueta de 27 anys se'n va a muntar una biblioteca que només era per soldats, per homes, tot el dia anaven soldats, valenta, un caràcter impressionant, molt franca i feliç. Aquí l'hem vist en aquesta foto del Canyís i se la veu molt feliç. Bé, ara mirarem a veure quins llibres hem trobat a la Maria Felipa. Per exemple, aquest d'aquí baix de la biblioteca, ja van trobar els dietaris de la Maria Felipa. Aquest, que és dels últims que ha aparegut, que no podem dir còmic, però és una història il·lustrada, i parla del bibliobús. I me'l vaig comprar amb la intenció, dic, a veure si surt la Felipa. I sí que surt al final, quan fa com una ressenya, però amb tan mala sort que quan passa el bibliobús i es troben amb la bibliotecària es diu Aurora. Clar, depèn del que busques trobes, depèn del que remenes i doncs la Maria Felipa va estar, he parlat amb l'Estivill, he parlat amb la Lluer, Estivill era una professora de l'escola de bibliotecàries. Com és que no està tan reconeguda aquesta senyora? Diu, és que pensa que va estar molt poc temps, però quin temps, no? Quin temps que li va marcar la vida. I aquest llibret també, que és de Serinyena, on havia estat, que ara la Maria Felipa surt a la història de la guerra a Serinyena. A Serinyena cada any fan la ruta Òrlua i fa 3 anys, com que ho van convocar, m'ho van enviar i com que anava així amb la Maria Felipa, doncs vam anar a Serinyena. I allà a Serinyena no sabien res, perquè la transmissió oral allà em van escabetxinar molts entre les bombes i els franquistes i no sabien res. I llavors, a través del llibre de Serveis al Front, doncs ara coneixen la Maria Felipa i surt la fotografia i una ressenya d'ella i ara esperem a veure si precisament divendres ho tornem a anar
ho fan aquest any, i a veure si es munta un acte a Serinyana en record de la Maria Felip. Una cosa que volia dir. En aquest llibre del Servei de Biblioteques al Front, aquelles dues bibliotecàries grans diuen que amb elles, per fer aquest llibre, el que els hi va anar més bé va ser un descobriment de darrera hora, que ens ha portat les dades definitives per l'exposició d'aquesta història de la memòria, que va ser la memòria dels 5 mesos informe dels 5 mesos al Servei de Biblioteques al Front a Serinyana. O sigui, que el que va escriure la Maria Felip va ser clau per poder parlar del Servei de Biblioteques al Front. Diu que ella estava malalta ja quan va fer el llibre i no hi va anar, però ella devia continuar pensant, ja faré alguna cosa jo. I ella tenia ganes de fer alguna cosa. Això de l'Abanderat és una obra de teatre que van fer a partir de les cartes que ens ha llegit del tinent Oliveres. Van muntar i surt la Felipe, com amb el nom, i la Granés. S'acaba la guerra i què passa? Totes les bibliotecàries han de fer, les bibliotecàries, les biblioteques i els llibres estan deturats, tots estan castigats. I passen un qüestionari. Els hi fan una sèrie de preguntes i necessiten unes persones que ho avalin. La pobra Maria Felipe es conserva com un esborrany a l'arxiu de la Diputació de Barcelona, però em penso que aquell esborrany no em va donar, perquè ella havia sigut bibliotecària tinent, no n'hi havia cap més, i sabien què havia passat amb els bibliotecaris i bibliotecàries de la resta de l'Estat. Maria Moliner, castigada, depurada, la Teresa Andrés i un altre bibliotecari van haver de marxar, el doctor Rubió, depurat, castigat, que no va poder treballar mai en cap lloc públic, i va optar per canviar de vida i va fer altres coses. Per exemple, quines? Dedicar-se als idiomes. Aquí la tenim, ara passa un anunci, però tal qual surt a l'Amazon. Cuando el destino nos obedece. Any 46, una traducció del rus. Maria Espanyol i escrit en N-Y, que aquests no s'ho deurien inventar, ho deurien trobar escrit. A l'any 46 es posa així. Què representa traduir l'any 46? Un de rus, les novel·les russes, amb tots els llibres que anaven a l'infern de les biblioteques, hi havia la literatura russa. Un atreviment, no? A l'any 65, introdueix un altre i en català, d'un Nobel, el don al riu de les Plàcides Aigües. O sigui, trobem que està fent traduccions, però trobem que va a l'Institut Britànic per una sèrie de fotografies, viatge a l'estranger, i després el farem a l'estranger. Pas mestre, aprofitem-la. Es dedica a l'esport, al l'èter, però no d'allò de dir va i corre. La primera cursa femenina de la Jean Bohem. Ella. I mireu què porta. Número 1, va ser la primera que es va anar a portar. O sigui, no és per res allò que us he dit de la primera i que tota la vida va estar al front de tot. Va quedar segona, darrere d'una que les guanyava totes, que era una noia de Sabadell o així. Totes federades i ella anava per lliure. A veure, per què no és federada? Darrere d'això hi havia la secció femenina. I allà on hi havia la secció femenina, doncs ella no hi anava. Seguim.
va a la universitat, filosofia i lletres, es troben reunions, etc. Per exemple, aquí tenim una, per darrere diu que és de l'Institut Britànic. Aquestes sortides no només eren de contemplar la natura en aquell temps. El viatge a l'estranger, i tenim datat l'any 52. Anar a l'estranger, que una dona sola, a més, havia de passar al servicio social. No sé com el va passar al servicio social, però a l'arxiu hi ha un paper que ella se'n vol escabollir del servicio social. I llavors, no sé si ho va fer o no, però diu que vol algun justificant conforme ella havia treballat de bibliotecària, perquè la llei diu que en aquest capítol, en aquest decret, no sé, ho argumenta, no sé, i allí no se sap, però hi ha la seva petició de veure si ho fan algun paper. Viatge a l'estranger, treballa a l'estranger, i clar, això li permet viure com una dona de la república, i anar vestida com vulgui, anar a bicicleta, pantalons, etc. També estudia, us he comentat, de psiquiatria, i al final fa la carrera que aconsegueix treballar de lo seu, que és advocada laboralista, però ho fa de gran, advocada laboralista. I ens trobem per internet buscant alguna cosa que diu un escrit que hi ha del Col·legi d'Advocats, de l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Barcelona. Les reivindicacions de les dones advocades tampoc no es fan esperar. El 1962, una col·legiada, Maria Felip Espanyol, i 9 advocades més demanen l'aplicació íntegra de la llei de juliol de 1961 sobre els drets polítics, professionals i de treball de la dona, així com la incorporació de la primera dona a la Junta de Govern, Montserrat Avilés. Després parla dels detinguts i de no sé què. La primera. Ella fa la carta, després són els 9 que posen, els 9 més que signa, però i surt el doc. Bé, no em vull allargar més, perquè prou llarg és això, però volia acabar amb una altra frase d'una escriptora, una premi Nobel, Svaltana Alexievich, que ves per on es veia la Roser, no està buscat expressament això, perquè a la Felip li agradeix el gust, sinó per la qüestió la guerra no té cara de dona. La guerra femenina té els seus colors, la seva llum, el seu espai propi, té les seves pròpies paraules. En aquesta guerra no hi ha herois ni gestes increïbles, tan sols hi ha éssers humans involucrats en una activitat inhumana. Una altra manera d'explicar la guerra. Perquè, per exemple, ensenyar a llegir és de les coses més precioses que es poden fer. És impressionant ensenyar a llegir. Veure com passen de no res a captar tot això i aquest món, veient aquestes cartes, pare i fill anaven entretinguts, embadalits amb el xou dels llibres. I no se'n recordaven que si li havia mort la mare, si li havia mort la germaneta, si no tenien menjar o els havien tallat l'aigua. Això dels llibres que es porten. És molt tard, jo no sé si voleu dir alguna cosa. La Laia. Sí, que després amb la Carmina quedaré perquè m'ha dit que hi havia la tieta i ho mirarem. Si hi ha algú que ha vist alguna més. Clar, ja ho sé, us he agafat tota sorpresa perquè m'imagino que no sabia res d'aquesta sorpresa. Jo no sabia res d'aquest cafecet, d'altres sí. No res, tenim un nom d'un carrer,
no sé, una sala de la biblioteca. Bé, hi ha hagut les bibliotecàries, que la bibliotecària, la Marina, s'ha excusat que no podia venir, l'Estivil de Barcelona, de l'Escola de Bibliotecàries, tampoc podia venir. Jo avui agraeixo l'alcaldessa, que m'ha avisat el telèfon, agraeixo les regidores que han vingut disparades que venien de treballar, i a la família, que mira per on s'ha trobat, la família de la Maria Felipa i la família del doctor Rubió, que m'ha fet molta il·lusió que pogués venir. Sap jo que no digueu res. Perquè són fantàstics després els debats, no? Només agrair-vos a tots i a totes que heu vingut en aquesta última conferència del cicle Les dones venenques a la Guerra Civil. Agrair a la Pilar aquesta magnífica exposició que ens ha fet avui. Sempre ho fa molt amè i tu passes molt bé escoltant-la. De fet, ha sigut una mica la tònica de tot el cicle, des de l'Aida Sánchez, que ens va parlar de la Dolors Vivarrodon, el Xavier Serrat, que ens va parlar de la Maria Murtra Casanovas, el Roberto Cepeda, que ens va parlar de les infermeres del front, les infermeres del front, de les que estaven a l'Hospital de Sang i d'infecciosos d'aquí Valls, i finalment la Pilar Vives, que ens ha parlat de la Maria Felipa Espanyol Coll. Per tant, agrair molt a la vocalia de dones que tingués aquesta iniciativa de venir-nos a portar la proposta de donar veu a unes dones que sempre han estat molt silenciades per la història, que la història de les dones no ha importat mai, i realment quan fas un acte d'aquestes característiques t'adones que la història de les dones sí que importa. Vosaltres sou tots avui aquí. Durant tot aquest cicle hi ha hagut intervencions, han aparegut familiars, han aparegut amics, coneguts, que han anat posant també pedaços en aquests forats de les diverses històries. De la Maria Murtra hi ha hagut tota la família que viu a Llatinoamèrica, que han vingut, que s'han explicat amb en Xavier i que per tant hem pogut anar recopilant fragments de vida que si no seria molt difícil d'aconseguir. I per part meva no res, només espero que això no sigui una cloenda, sinó que sigui una primera part de molts més cicles on anem donant veu a les dones i a les dones vallenques. Agraïdíssima a la vocalia de dones.
Bueno, però ho has fet com a la cara, no passa res. Ella va néixer